Ens trobem en el Museu de Dissecats de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona. És un lloc una miqueta creepy, però no relleu, eh? Vull dir, totes les coses que hi ha aquí són de donacions, aquesta gent no es dedica a que gent mati animals per llavors dissecar-los, simplement és un lloc on pots veure la magnitud de bastants bitxos. És que són gegants, col·lega. I mira, mira, mira la girafa. Bip! I això és només el cap, imagina't amb potes. I a part d'això hi ha una vaca de dos caps mini, mira, mira. Oh, és raríssim. Bueno, va, som-hi amb l'entrevista amb Manel Gazo. Doncs aquí estem, amb Manel Gazo, doctorat en Biologia Animal, especialitzat en vertebrats marins, però té un altre mèrit a la vida, i és haver-me tingut a mi com a alumne. Com va ser aquesta experiència? No sé, però vaja, poder recordar un alumne, no sé si és bo o és dolent, ja tu saps que et recordo, després del teu grau ens hem anat veient. I van ser dues vegades que em vas tenir com a... Home, va agradar molt la meva assignatura i vas decidir doncs, repetir-la un altre cop. I, home, de les coses petites que recordo, bueno, petites no, era una persona peculiar i es veia vindre, però un dia vaig pensar que sí que hi havia algú aquí dins, quan en una de les pràctiques vas apel·lar al barroc de la natura. Oh, és veritat. I vaig quedar, dic, mira, aquest xaval farà coses. Però a part d'exercir, de donar classes, quan els que esteu a la universitat, doncs també investigueu una... Bueno, els que estem a projecte de la universitat, hi ha una part de docència i una part de recerca. Llavors, amb la recerca fem diferents projectes. I com a recerca, ara has tingut un projecte bastant gros. Sí, bueno, has tingut un projecte centrat a l'Antàrtida, amb una espècie de pinnípede, d'un llop marí que hi ha allà. Però clar, això ha sigut com complir un somni per tu, perquè si estàs especialitzat en vertebrats marins, sí. Allò és el paradiso de les foques, no? De forma... Sí, no, a veure, ha sigut un somni personal i professional. Feia molt de temps que me'n volia anar allà baix, no ho aconseguia de cap de les maneres. Crec que m'ho sé tot, a nivell de l'Antàrtida, de la història, de com se'n va descobrir tot, i a més vull aquesta vessant de poder anar a treballar en un lloc específic. Pensava que no ho aconseguiria i al final realment hem aconseguit aquest projecte i hem estat un mes i mig allà. Perquè allà no hi ha vol directe, no? Allà... No hi ha el Prat No hi ha el Prat. Hi ha algunes illes que tenen alguns avions i cada cop més hi ha algunes zones on el turisme permet arribar en alguns llocs, no? Però si no, el viatge normal que es fa és sortint de Sud-amèrica amb una embarcació cap a baix. I hi ha una zona especialment complicada, no? De nivell d'onatge. Sí, just se'n diu el Pas del Drake, que quan el passes, diguem-ne, gairebé et donen un diploma. Pensa que has de creuar una zona on s'uneixen el Pacífic i l'Atlàntic. I no és allà, sempre hi ha... És les zones on hi ha més mala mar, sempre. És un pas que dura entre 2 i 3 dies i hi ha molta gent que l'únic que veu és la part dalt de la llitera perquè no es poden aixecar del mar. Nosaltres vam tindre, tant a l'anada com a la tornada, dos passos del Drake més o menys bons, un dia 8 metres d'onada, l'altre 5, vull dir, no va ser molt, molt dolent. I quan arribes allà a la teva destinació final, és un lloc remot de civilització? A la base que estàvem nosaltres érem amb tota la illa que estàvem, és una illa que es diu Decepción, i érem 22 persones i no hi ha ningú més, i és més, ara ja no hi ha ningú, perquè la base és una base militar espanyola, i el mes de març l'han tancada, i ara fins al mes de novembre de l'any que ve això queda completament tancat. I en el teu Instagram, que també estàs tan actiu a les xarxes, trobem bastants vídeos que vas fer allà, que no tenen por, els bitxos o... Jo vaig trobar-ho bastant primari, des del punt de vista de que jo crec que... He estat a bastants llocs isolats, remots i tal, però com aquest, probablement mai, i és veritat que els animals estan allà, et veuen, i, bueno, pues, no sé que vagis a fer-li mal o agafar-lo i tal, pues, no se n'escapa, no? I, per tant, ho vaig trobar des d'aquest punt de vista doncs, tot com molt bonic des d'aquest Lost World, no? Diguem, ostres, arribes aquí i ets un mes, i allà es van passejant les foques, amb els lleons marins, amb els pingüins, amb els petrells, vull dir, tot està com molt ben connectat. Que ara posarem un vídeo d'aquest animal que fa aquest soroll. Sembla, i la gent m'ha preguntat si sóc jo que l'estic gravant, perquè gairebé sembla com si estigués eruptant, no? I no, era una senyal de que l'animal suposo que ens devia veure massa a prop o ja volia que marxéssim. I després hi ha totes les senyals, diguem-ne, acústiques, les vocalitzacions que fan els ossos marins antàrtics, que és l'espècie que hem anat a treballar. En català se'n diuen ossos marins, en castellà se'n diuen lobos marinos. I tenen diferents vocalitzacions, algunes de comunicació entre ells, que són els nic-nic, aquests més petitets, i després quan hi ha el que diu, ja, aquestes són vesten o aquí estic jo. I allà, quina era la vostra tasca? La nostra tasca és un projecte que està relacionat amb el canvi climàtic, i és que hi ha una espècie de crustaci que es diu el krill. La majoria dels animals de l'oceà antàrtic s'alimenten del krill. Doncs el krill, en principi, basa la seva reproducció amb reproducció sota la banquisa. La banquisa és el gel, diguem-ne, o sigui, la part gelada del mar. En relació amb el canvi climàtic, amb el escalfament global i tal, aquesta banquisa està regressionant i el que volíem veure és si realment
regressant a la banquisa i al krill, tots aquests animals que s'estaven alimentant del krill cap a on es mouran des del punt de vista tròfic, des del punt de vista del nivell tròfic. Hi ha molta gent que no li fa cap mena de gràcia veure una fotografia d'alguna persona allà agafant un animal per posar-li una... un trasto per monitoritzar-lo. Sí, sí, se'n diu recerca. Ho sé i també saps tu que fins i tot a vegades aquí a la facultat, quan tenim que explicar als estudiants d'ambientals o de biologia i s'ha de fer alguna dissecció d'un animal que sigui mort, també estem posant tots els peròs. Però és veritat, vull dir, si tu vols saber on aquest animal es mou per després intentar saber què mengen, on van a l'hivern, ara hem marxat d'allà, però tenim 15 animals amb uns satèl·lits que cada dia ens estan enviant la posició d'on estan, no? Vull dir, i sobretot què és el que faran a l'hivern quan aquest gel arribi o no arribi, no hauria d'arribar. I això és un exemple de com a llocs del planeta, que són llocs remots, que no tenen pràcticament o cap impacte ambiental, sí que pateixen les conseqüències del canvi climàtic. Sí, sí, no, per descomptat. A més a més, en aquell tenim un continent gelat, diguem-ne, que una de les coses que més dolent fa pel gel és l'escalfor, no? Aleshores, l'Antàrtida realment té aquest gran problema també de gel, però després també ens estem donant compte que en les regions àrtiques estan arribant tota una sèrie de contaminants que potser no ens pensaven que estarien arribant allà. Perquè tinc una anècdota. Nosaltres, quan sortíem de la base i anàvem per qualsevol cosa o lloc de la illa, si teníem ganes de fer cosetes, anàvem amb bossetes. Sí. No podíem deixar res enlloc ni fer-ho enlloc. Vull dir, tot tornava després cap a la base i de la base s'incinera o es fa una recollida selectiva i tot es torna a portar cap a continent. O sigui, allà no queda res de residu. Tu creus que han sigut les millors colònies de la teva vida, aquestes? He tingut molt bones colònies, però aquestes eren molt, molt buscades i realment tant amb els equips de treball que hem tingut allà com els equips de logística ha sigut un lloc fantàstic. I amb lliteres, també. Al silenci, tu. I les estrelles, què? Les estrelles bé, sí, i els núvols se les deixen veure, perquè hem tingut dies també que estava molt tapat, però sí, clar. Les estrelles bé, la Creu del Sud, hi ha tota una sèrie de constel·lacions que no hi són. I les lliteres, doncs, estàvem, bueno, tampoc és que hi hagi un hotel allà, hi ha uns barracons, i estàvem amb unes lliteres, amb unes habitacions de 4 per lliteres, bueno, o sigui, 4 llits per habitació, però correcte. Doncs a veure com els hi va aquests ossos marins. Exacte, això d'aquest moment s'està movent i a veure cap on van alimentant-se. I tornaràs per això a... Amb aquest projecte no tenim pensat tornar-hi, però diguem-ne que s'ha obert una porta que m'ha agradat més del que em pensava. Ok, doncs moltes gràcies. Podeu seguir el Manel Gargazo al seu Instagram, eh? És molt interessant. Jo, a part, perquè ja no és profe meu, ja no l'haig de fer la pilota. Ja no m'ha de fer la pilota. Ja me la va fer el suficient quan tocava, o sigui que... Doncs moltes gràcies, Manel. Vinga, a veure't, gràcies. Vinga.